Tot això du molta feina, però tenim un bon equip aquí de col·laboradors i amics nostres que són de Pollença i de Moll i tots els pescadors que participen a la sardinada i gràcies a tots ells podem fer tot aquest trull que duim. Disfrutando del buen ambiente que hay, porque participa mucha gente del pueblo y bueno, es una fiesta muy bonita. Sant Pere per nosaltres és el començament de totes les trobades d'enguany, és la nostra primera sortida després de la Rua, que van sortir a Pollença, i la primera sortida que fèiem en Moll, després vendrà a Verge del Carme i tenim moltes sortides a molt de pobles d'aquí endavant. Disfrutant d'aquest entorn privilegiat que és el Moll Vell del Port de Pollença i amb aquí començam us a les festes i us a l'estiu i ara tenim 2 mesos de molta intensitat i que vos anirem donant tota la informació actualitzada de tot el que se farà durant tot aquest temps, durant les festes i de que esperem que tota la gent de Pollença i tots els visitants puguin disfrutar d'un estiu que és privilegiat i un entorn excepcional com és tot el municipi de Pollença. Que me veo rodeado de mar, toco la guitarra y me pongo a cantar, miro mis penas y quisiera olvidar el rostro divino de un pobre